Canviem d'estació. Comença la primavera. Això vol dir que tenim, en fi, un munt de propostes i un munt de productes nous a la nostra cuina i als nostres mercats, sobretot. Val? Si n'hem de triar alguna, jo diria que la llegum per excel·lència a la cuina i sobretot a la primavera són les faves. Avui farem faves estofades. Bé, tenim aquí ja tota la paradeta muntada, vale? Per fer aquestes faves que dèiem així estofades. Val? De totes formes, no us he dit tota la veritat, un altre de les llegums que utilitzarem per fer aquesta recepta, val? Seran aquests pèsols, val? Aquests pèsols que tenim aquí completament desgranats. Aquí tenim els pèsols i aquí tenim les faves. Vale? Aquestes faves, en fi, ara mateix les tenim tendríssimes, amb molta aigua. Això fa que, si fixeu, aquí en tenim de diverses mides, val? Unes més grans, més petites, però no importa, no cal que patiu, perquè ara mateix són superfresques, estan la mar de bé i el temps de cocció pràcticament serà el mateix en totes. Vale? Mireu, tinc dos ingredients que no poden faltar mai amb unes faves estofades. Vale? Per un costat tenim aquí ceba tendra i all tendre, això per un cantó, i després aquestes herbes aromàtiques, com pot ser una mica de julivert fresc, herba bona, val? Herba bona augmenta, el que vulgueu també, així fresca, després ho picarem una miqueta, val? Ho afegirem al final perquè en fi, li conservi més tot el seu aroma, tot el seu sabor, val? I que d'aquesta manera, en fi, ens pugui ajudar que tot plegat sigui molt més bo. Mireu, la cocció d'aquestes faves són, en fi, són res, pràcticament 10 minutets. En 10 minutets veureu que farem un plat de categoria, val? Com comencem? Doncs mireu, aquí en primer lloc tenim una cassola que l'estem acalentant. Posem un raig d'oli d'oliva, no gaire abundant, vale? Després, sobre la marxa, n'anirem afegint una miqueta més. I, en primer lloc, hem de tirar-hi una mica de cansalada. Vale? Aquí tenim cansalada del coll, en fi, del coll perquè és la cansalada que a mi m'agrada més, i busquem que sigui una cansalada, en aquest cas, que no tingui gaire magre, vale? Que tingui més greix, perquè així, d'aquesta manera, el temps de cocció serà molt ràpid i ens anirà bé també per no estovar massa les faves, vale? Mireu, ho sofregirem, val? És, diguéssim, la part més llarga d'aquesta cocció. Per què? Doncs perquè això ho farem anar així, en fi, amb mig gas, provocant una mica que surti tot aquest greix, tot aquest sabor de la pròpia cansalada, val? I esperarem fins i tot que estigui ben rossa, i que aquesta cansalada quasi bé es comenci a caramelitzar, val? Comenci a quedar així com una mica cruixent, val? Que és el que busquem. Mireu, aquí al davant tenia unes faves i uns pèsols, perquè pugueu veure. En fi, això és està tot de en fi, collit de fa molt poques hores, ja es nota. I així d'aquesta manera tenim, en fi, una mica més de verdor i de colorido a la nostra cuina. Vale? Esperem res, dos minutets, que això s'acabi de torrar una mica. Molt bé, ja tenim això, com us anava dient, val? La cansalada aquesta quasi bé caramelitzada. I ara, just amb aquest punt, hi tirarem uns quants ingredients més. En primer lloc, un puntet de pebre negre, recent molt, sempre. Sal. De moment, un puntet al principi, per donar-li una mica més de sabor. I ara seria el moment d'afegir-hi la ceba tendra i l'all tendre, tot alhora. I a més, en fi, amb quantitat, que no quedem curts, que, en fi, que els aromes i el sabor que li aportarà tot això és molt interessant. Si s'hi fixeu, ho tallem amb trossos així, no gaire petits, val? Perquè com que tot això se'ns ha de potxar, se'ns ha d'ofegar ben ofegat aquí dintre, necessitem que tingui aquests trossos així més aviat grandosets, val? Perquè no se'ns cremi. Vinga, ara això, res, li donem així dos toms, ho taparem, ho potxarem o ofegarem, que vol dir el mateix, i ho deixarem, res, com a 3 o 4 minutets més, així que vagi fent. Molt bé, mireu com tenim ja tota aquesta ceba i aquest all completament potxadet. Doncs ara és el moment d'afegir-hi, anem sumant, amb aquesta recepta, poquet a poquet anem incorporant ingredients. Vinga, ara serà el moment de ficar-hi una mica de vi, val? Hem triat un vi dolç, moscatell,
fins i tot una miqueta de birranci, un vi d'Oporto, per exemple. Qualsevol vi dolç ens aniria bé, val? L'aboquem del tot i ara esperem que se'ns evapori. És molt important, sempre que treballem, i sempre ho repeteixo, sempre que treballem amb algun licor, amb algun vi aromàtic, és important que s'evapori sobretot l'alcohol, que és el que al final ens podria donar, en fi, aquests punts més àcids que fins i tot a vegades a l'hora de fer la digestió ens molesten. Com sabem, val, que tenim ja tot l'alcohol completament evaporat? Doncs molt fàcil. Si mireu en fi, la cocció aquesta que tenim aquí, veureu que és molt líquida. Vale? Doncs necessitem tornar a veure a la part de dalt, a la part de la superfície, l'oli. Quan torna a aparèixer aquest oli, això vol dir que l'alcohol s'ha evaporat i que a partir d'aquí ja podem continuar amb la cocció. Val? Per això li queden res, 2 minutets. Molt bé, mireu, aquí pràcticament l'alcohol, com dèiem abans, ja ha desaparegut, val? I ens torna a quedar a la part de dalt, val? Tot aquest greix, tot aquest oli, doncs ara ja seria el moment de ficar-hi quasi bé, no l'últim, però sí el penúltim ingredient, que serien aquestes faves. Vale? Comencem per les faves. Les hem rentat i les hem aixugat, eh? Important, vale? Tot i que les cobreixi la seva pròpia beina, no? que les ajuda que no agafin ni pols, ni quedin brutes ni res, però home, sempre val la pena netejar-les i, molt important també, a l'hora de cuinar qualsevol verdura, qualsevol llegum, que és aixugada, eh? Ben aixugadet. Vinga, això ara ho tenim aquí, val? Si sentiu el sorollet aquest, val? Vol dir que el foc està viu, i així ho hem d'anar fent, val? Durant 5 minuts. Val? Necessitem tenir aquesta cassoleta ben tapada durant 5 minuts perquè aquestes faves s'acabin d'estofar. Mireu, estic fent temps, val? Li queda res, un minutet per destapar això i ficar-hi els pèsols, i mentre el que estic fent és agafar aquestes herbes aromàtiques i les tallo així amb les mans mateix, val? Per evitar que se'ns facin, negres, eh? Una vegada les fiquem aquí dintre, i que d'alguna manera encara puguin mantenir el seu sabor i tot el seu color. Vale? Fiquem així una miqueta. En fi, això ja va una miqueta a gust de cadascú. Si us agraden amb més gustet de menta, doncs fiquem més fulles. També és menta fresca, que està, en fi, ara esplèndida, amb aquest temps, amb aquesta primavera, el julivert. Doncs ja tenim això a punt. Val? I ara ja seria el moment d'afegir aquests pèsols que tenim aquí. Vale? Donem així 2 tomets més. En fi, l'olor és increïble, eh, ja. Encara li queden, res, els 3 minutets que necessitem per coure aquests pèsols. Els tirem aquí dintre. Val? I ara una cosa important, que no hem fet pràcticament en tota la cocció, i serà afegir-hi una mica més de sal, perquè tant les faves com els pèsols van molt carregadets de sucre. Val? Per tant, necessitem contrarrestar això una miqueta. Val? Barregem així, tot ben barrejat. Tornem a tapar, repetim la mateixa operació que hem fet abans amb les faves. Val? Però ara, en vez de 5 minuts, en 3 minutets no tenim prou. Molt bé, mireu, això ja està amb la textura fantàstica. Val? Han passat els últims 3 minuts. Val? Què més? L'últim ingredient. Val? Unes faves estofades sempre han d'anar acompanyades d'una bona botifarra. En aquest cas, val? Fa així, rodanxes més aviat dobles, val? Perquè intentaré o intentarem que no es destrossi massa. I també li traiem el filet aquest del voltant. En fi, perquè a mi trobar amb el filet allà no és que m'agradi massa. Vale? Ho anem escampant així una mica. Donem 2 tomets més i ho retirem ja completament del foc. Val? Apaguem el foc, donem així 2 tomets, barrejant una mica tot plegat, i ara és importantíssim, deixar-ho reposar un mínim de 2-3 minutets. Vale? Així, incorporem la botifarra i tot això. Res, esperem. Val? Ho mimem així, res, 2 minutets de repòs, i a partir d'aquí ja tindríem ja el plat acabat i a punt de servir-lo. En el transcurs de la recepta de l'explicació parlàvem d'afegir en el seu estofat un vi dolç, val? Amb qualsevol recepta, sobretot de les receptes tradicionals catalanes, és molt fàcil trobar, i en qualsevol de les receptes d'unes faves, unes faves estofades, unes faves a la catalana, etc., trobar-hi algun tipus d'alcohol.
A la majoria, fins i tot, hi surt l'anís. Nosaltres heu pogut comprovar que no n'hem ficat. Hem ficat un vi dolç, una garnatxa, en aquest cas, dolça, però podem ficar-hi un anís. Podem ficar-hi fins i tot un anís, però amb rama, amb espècie. Val? Qualsevol tipus d'anissat li quedarien molt bé. Les faves, com a qualsevol altre llegum, tots els elements aromàtics que hi puguem ficar, siguin a través d'un licor, siguin a través d'una herba aromàtica, etc, etc, el que fem és augmentar, doncs, el seu valor, sobretot el seu sabor, i també ajuda una mica que la cocció, doncs, quedi molt més reposada, molt més melosa, bona, etc. Val? Això sí, sempre, sempre que utilitzeu algun alcohol, és importantíssim que la part de l'evaporació no se la salteu, és a dir, que l'alcohol desapareixi del tot i ens quedem només amb aquell sentiment o amb aquell pensament d'aroma. Bé, doncs mireu, aquí tenim ja aquestes faves que han reposat, val? Trobem encara, com deia abans, la botifarra completament sencera, i llàstima que d'aquí no pugueu, de cases vostres, no podeu sentir l'aroma que arriba, però puja un aroma boníssim, val? Amb connotacions d'aquesta primavera. Bé, fiquem així més o menys, val? I aquí tindríem ja un plat, aquí tindríem una ració d'aquestes faves estofades per inaugurar, diguéssim, aquesta primavera, val? En fi, aquestes faves que no hi pot faltar, la cansalada, que no hi pot faltar aquesta miqueta de botifarra, val? Nosaltres avui, per dir-ho d'alguna manera, a Food Lovers, a la televisió de Vandellòs, inaugurem la primavera amb aquestes faves estofades. Fins a la setmana que ve.